Hola, petits amics! Avui us explicaré un conte molt bonic, ple de màgia i valentia. Preparats per viatjar a un regne llunyà? Imagina't un lloc on el sol sempre brilla i les flors fan una olor deliciosa. Allà vivia una princesa molt amable, amb un somriure que il·luminava tot el castell. Oi que era bonica? Però, ai, no tot era tan perfecte. A prop del regne, en una cova fosca i humida, vivia un drac enorme i una mica rondinaire. Era verd, amb unes escates que feien pampallugues i una cua molt llarga. I sabeu què feia? Demanava un sacrifici cada dia. Quina por, oi? Un dia, la sort va voler que la princesa fos l'escollida per al drac. Oh, no! Tothom al poble estava molt trist i la princesa, pobra, estava molt espantada. Però ella era molt valenta i va anar cap a la cova amb el cap ben alt. Creieu que sortiria bé? Què creieu que passaria? De sobte, quan la princesa ja estava a punt d'arribar, va aparèixer un cavaller amb una armadura que brillava més que el sol. Era Sant Jordi, el cavaller més valent de tots. Amb la seva espasa a la mà, va dir: «No tinguis por, princesa, jo et salvaré». Quina emocionant sorpresa, eh? El drac, en veure Sant Jordi, va obrir la seva boca enorme i va treure foc. Però Sant Jordi no es va espantar gens ni mica. Amb la seva espasa, que era molt especial, va lluitar amb el drac amb molta força i valentia. Imagina't el soroll dels cops. Tic, tac, paf! La batalla va ser molt emocionant. El drac rugia i Sant Jordi feia voltes amb la seva espasa. Finalment, amb un últim cop molt fort, Sant Jordi va aconseguir vèncer el drac. Uau! La princesa estava molt contenta i el poble va aplaudir amb totes les seves forces. Quin heroi! I sabeu què va passar després? De la sang del drac va néixer una rosa vermella, la més bonica que s'havia vist mai. Sant Jordi la va acollir amb molta cura i la va regalar a la princesa. No és un detall preciós? Així, el regne va tornar a ser feliç per sempre més. I des d'aquell dia, cada any, el 23 d'abril, celebrem Sant Jordi regalant roses i llibres per recordar la valentia del cavaller i l'amor per la cultura. És una festa molt bonica, plena d'alegria i amor. T'ha agradat el conte? Recorda, la valentia sempre té la seva recompensa.